Aquesta setmana s'està acabant de configurar la nova instal·lació tèrmica i fotovoltaica del pavelló Tagamanent de Canovelles. Aquest nou sistema ha tingut un cost de 30.000 euros que es recuperarà en un any amb l'estalvi de consum elèctric que suposarà. Tenim muntat 6 quilowatts. Eh, més o menys, eh, depèn del consum que tinguem, en el pavelló, pues, el que fa és controlar que pagueu menys, i que, bueno, que tingueu un estalvi. O sigui, dependereu directament de la xarxa elèctrica, però el que es tracta aquí és d'estalviar i de pagar el menys possible a la companyia elèctrica. A més de l'estalvi econòmic, el projecte aposta pel respecte al medi ambient. El funcionament de la instal·lació es podrà seguir a temps real amb aquesta pantalla. I la pantalla l'hem ficat a l'entrada del pavelló i el que fa és registrar les dades de tant de la producció de la fotovoltaica com de la producció de la, de la tèrmica, en, aquest cas. L'Ajuntament planteja instal·lar aquest sistema d'energia solar amb el que també compta el complex esportiu municipal de l'Assa a altres equipaments. Tot l'edifici de policia local, civil social i jutjat de pau, que ja n'hi ha molt, molt, serveis, i després també la, la biblioteca. Serien els dos equipaments que ens estem plantejant de cara a un futur bastant immediat. La instal·lació tèrmica i fotovoltaica del pavelló Tagamanent de funcionarà ja a ple rendiment aquesta mateixa setmana.